La declaració institucional del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones ha obert la sessió plenària del mes de novembre. El punt central, però, ha estat l'aprovació inicial del pressupost de l'Ajuntament per l'any 2016, que puja un 3,25% respecte al 2015, arribant als 61,87 milions d'euros. El 47,2% del pressupost es destinarà a serveis a la ciutadania el 32,4% a la gestió municipal, el deute i les transferències, i el 20,4% restant a la promoció de la ciutat. En aquest ple també han prosperat les tres mocions que es presentaven. Una en suport a la creació de la prestació Garantia M55 d'UGT Catalunya per les persones d'aquest col·lectiu desocupades amb 15 anys cotitzats i que hagin exhaurit la prestació per desocupació contributiva. D'altra banda, Esquerra ha liderat les altres dues mocions aprovades i a les que s'han sumat els altres grups polítics, una sobre mesures per lluitar contra la pobresa energètica i una altra per sol·licitar l'ampliació del carril bici del Camí del Mar fins a l'espai natural del Ramolà i la T1 de l'aeroport.